Consideres que et coneixes el territori? Anem a jugar a un joc. Jo et dono pistes i tu encertes la comarca. Perquè et facis una idea de per on para, limita amb Castella-La Manxa i Múrcia. El seu nom ve perquè es troba situada a la part més alta del riu. No te ho dic perquè si te ho dic estaria dient el nom de la comarca, però t'acaba de donar una gran pista. 7 municipis: Villena, Sacs, Salines, amb predomini lingüístic castellà. Entre Cavillar, Beneixama, la Canyada de Villar, Camp de Mirra, predomina el valencià. Què puguem fer per allí, Richie? En Villena, el castell de la Talaia i les festes de moros i cristians. Declarades d'interès turístic nacional. El castell de Sacs, el poble de les persianes. Ves a Beneixama i puja en bici el famós port del Moro. I després prova els seus figatells. El castell, les muralles i l'aqüeducte medieval de Biar. Excel·lent punt de partida per a practicar senderisme. La Serra del Frare i la Serra de la Fontanella. Si t'entra algo de gana, gazpacho, gatxamiga, botifarres o arròs de conill. I la comarca de la que estem parlant és...